tirant, anar tirant. Vinga, passa, passa. Vale, saluda. Endavant, endavant. Vale, endavant. Tira, tira, endavant. Sí, sí, tira, tira. Chaval! A mitad camí. En mica, Mica en mica, sopla la pica. sopla la bota. Ahí. ¿Qué pasa, chicos? Espera. Voy. Tarragona. Hola, Joan. Acabem de passar a l'Hospitalet de l'Infant. Què tal? Molt bé, molt bé. Escolta, estem fotent aquí una canya bestial, eh? Luis, ¿cómo está el tema? ¿Cómo está funcionando la salida? De coña, tío. Estamos en Estoy Vandellós. disfrutando un montón. Ya estamos en Vandellós, Sí, ¿eh? aquí la contaminación. Oje, aquí, cuidado que no explote esto, que ens enxampa, però bé, eh? Sí. Bueno, vinga, Llena de cemento. continuem. Què tal? Està funcionant això? Molt bé, Com ho veus? sou uns cracs.
Sí, no? Vaja, Ja estem a Vandellós, eh? i tant. Bueno, doncs anem continuant. Vinga, A veure, potser la pròxima gasolinera, i què passa? vale. Vinga, adéu. I ara. Ole, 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 ole. Ole, ole. Suéltate, suéltate. Que sales en la tele. Así, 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 que sales en la tele. Ve. Bien, bien. Muy bien, ¿os veis? Campeón. Muy bien, tío. Vale, vale, paramos. Paramos. Vaya. Lo que no sé, espera. Eduard. Bona tarda. Bona tarda. Gràcies. Bueno, casi. Papo. Aquests són els meus dominis, tio. Una fotico. Vinga, una fotico. Home, no volíeu passeig marítim? Pues toma, passeig marítim. Ara, cuidado amb la sorra, eh? Ara aquí, marxa atrás, fins a Gavà una altra vegada. Passa, Eduard. Endavant. Vámonos. Hem dit a les 5:30 i són les 5:30, eh? En punt. Sí, senyor. Que grandes. Hem dit a les 5:30 i a les 5:30, tio. Cuidado, bordilito. No. Avall. Aquí a la dreta. Més avall, a l'aigua a la dreta. Tira, recta. Això és el port. ¡Qué bonito! Escolta, som uns cracs, tio. Ei, para, cuidado, vidres, cuidado. César, parem aquí a fer la cervesa abans d'anar...
o què? Sí, volta al pou i cap a dalt. Mira, va, jo tiro per aquí, vale? Oh, jo així m'estalvio. Vinga, ens anem. Venga, José Luis, ¿qué pasa? Venga, venga. ¿Dónde estamos? Vale. Cuidado el stop. Eduard. Passeig marítim. Vigila. És aquesta la que buscava, ¿Alguno una escopeta? Flamenco al ajillo, flamenco al ajillo. Renta la cara. No ho sé fer. Vamos, El vídeo. Vale, entonces vamos a ir a Barroca. Bueno, en un momento dado vamos a Barroca. hem acabat la ruta de Gavà, les Cases del Canal. Sí, senyor. 190 quilòmetres ahir, 55 avui. Sí, home. I estem planificant, què estem planificant? Al Marroc. Al Marroc, Vull dir que... Però no un Marroc qualsevol. Cosa seria. Un Marroc bo de... No un marrec, d'Àfrica, un marrec no, d'Àfrica. un marroc. Marroc. Porque también Apunteu-se, En Canigrada, Tarrasa hay un Marroc también. pero ese no. Apunteu-se que hem de fer equipejo, Ni Bárdenas ni nada. Aquest, Marroc. el Joan ens guia, Joan ens guia. Tingueu en compte una cosa, hem començat a rodar i no pararem. No pararem. Adéu. Adéu. Salut.
2. Fes una foto del terrat que des d'aquí es pot veure a Mart. La roba estesa al meu agost, un camp d'espigues i cargols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Un bioritme elemental, un mar d'antenes i animals. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant de banda la ciutat, la tarda és llarga i potser més, molt més la nit. Un altre lloc, un altre temps, on parlarem amb altres déus. El meu secret subtitulat, camins d'arròs, camins de blat. Esperarem que baixi el sol i sota l'arbre parlarem del temps. Un bioritme elemental, un tros de vida artificial. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos de